Tecla era una jove aristòcrata romana que vivia a la meitat oriental de l'imperi, per ser més exactes vivia a la ciutat d'Iconi, a l'actual Turquia. Però un bon dia li va passar una cosa que va fer que tot això canviés d'un dia per l'altre. I va ser que des de les seves estances va sentir com al jardí del costat, a casa del veí, hi havia un grup de gent que escoltaven un home que parlava d'un missatge d'amor, que parlava d'igualtat entre tots els homes, i Tecla es va quedar absolutament encisada per aquests missatges perquè no els havia sentit mai. Aquest senyor que parlava i que Tecla havia sentit, que no era altre que Sant Pau, és denunciat per la mare de Tecla i pel promès de Tecla, que el denuncien per desordres socials. Pau és tancat a la presó i automàticament Tecla el que farà serà començar el seu periple aventurer. Pau serà expulsat, però ella serà condemnada a la foguera. Se salvarà miraculosament d'aquesta foguera. També serà condemnada a morir davant de les bèsties a l'amfiteatre d'Antioquia. No tampoc se'n surten, de manera que la posen dins d'una piscina on hi havia cocodrils i tot d'animals verinosos. Ella aprofita per batejar-se a si mateixa i finalment l'últim punt d'aquest periple la portarà fins a la ciutat de Mira, on Pau s'havia refugiat, i ella en aquella ciutat, Pau li dirà: "Ves i predica la paraula de Déu", cosa que ella farà, se'n tornarà a la seva terra natal i finalment passarà els seus últims dies de retir a les muntanyes de Selèucia, on el text ens diu que va dormir al son d'una vella mort, que és com moren els herois. Coneixem la història de Tecla gràcies a un text que va ser escrit a mitjans del segle II, que són les actes de Pau i Tecla. L'Església el va rebutjar perquè tenia por que les dones, seguint l'exemple i el model de Tecla, es creguessin amb el dret de predicar i batejar. Finals del segle XI és un moment apassionant per la història de les nostres terres, del Camp de Tarragona, perquè van confluir una sèrie d'interessos que finalment van fer que la ciutat de Tarragona no només fos conquerida pel casal de Barcelona, pels comtes de Barcelona, sinó que, a més, va permetre involucrar la figura del papa, que estava també molt interessat a potenciar l'origen apostòlic de les diferents seus europees, i, per últim, hi intervenen els bisbes catalans, molt interessats a tenir la seva independència eclesiàstica de Narbona, que era la seu que s'havia quedat, com si diguéssim, els drets i els honors de la seu eclesiàstica de Tarragona des que aquesta va caure en mans andalusines a l'any 714. I aquí és quan apareix la figura de Berenguer Somifred, és el que és capaç de catalitzar una mica els interessos de tots aquests elements que hem comentat i que redescobreix o reinventa la figura de Tecla. És a dir, les diferents seus europees reivindiquen, no?, un passat apostòlic, l'Església de Tarragona a partir d'ara s'identificarà amb Tecla, que és la deixebla predilecta de Pau. A la dècada dels anys 20 del segle XIV, Jaume II, el monarca, es va encarregar, va fer una sèrie de gestions per aconseguir portar les primeres relíquies corporals de Tecla a la ciutat de Tarragona. Va escriure una carta al rei Uncí d'Armènia i li va enviar una relíquia. Aquesta relíquia, del braç de Santa Tecla, es va fer una arribada, una entrada triomfal, una processó solemne a la ciutat de Tarragona, on per primer cop no hi van estar convidats no només els estaments eclesiàstics de tota la corona, sinó que hi van estar convidats els gremis, els prohoms de tot el Camp de Tarragona, és a dir, que es va convertir per primera vegada en una festa cívica, podem dir, no?, en la patrona de tots. Tecla és una heroïna del cristianisme antic. Surt triomfal d'una sèrie de martiris, és verge, és peregrina, és apòstol. Moltes dones imitaran aquest model de Tecla. Amb el temps es convertirà en la personificació de l'Església mateixa. Durant l'edat mitjana, Tecla serà igual a l'Església de Tarragona, l'Església restaurada. Per tant, va ser en aquest cas la devoció popular la que va fer de Tecla la santa que és encara avui en dia.